Gràcies, presidenta. Senyor conseller, l'hem escoltat amb atenció, sempre ho fem. I ens ha decebut una mica la seva explicació. Vostè deia, no són els pressupostos de la meva vida. Evidentment que no són els pressupostos ni de la seva vida, suposo, ni de la majoria dels que estem aquí. No sé si el responsable és vostè o el vicepresident Aragonès en la formulació d'aquests pressupostos, perquè en el que ens ha presentat diu el Departament de Territori és el quart departament del govern de Catalunya amb despesa. Sí, però com analitzem els pressupostos departament per departament veiem que és pràcticament el darrer, per no dir el darrer, índex de creixement respecte als pressupostos del 2017. Vostè ha fet una cosa intel·ligent, que és referenciar el creixement del seu departament en el 2017 i ha fet alguna excursió fins al 2014. El vicepresident, quan va venir a presentar els pressupostos, no sabem per quina raó va fer la comparativa amb el 2010. Nosaltres no volíem fer aquesta comparativa amb el 2010, però donat que qui té la responsabilitat de la presentació dels pressupostos ho va fer, nosaltres també ho farem en alguns dels casos. Perquè, clar, veiem que, sobretot si parlem d'inversions reals, que vostè n'ha parlat, després parlarem d'habitatge i d'altres qüestions, o de canvi climàtic. Si parlem d'inversions reals en el territori, que moltes surten del seu departament, no totes, però moltes surten del seu departament, veiem que el pressupost d'enguany, les inversions reals són a prop de 1.000 milions, 998 milions d'euros, i el 2010 van ser de 3.160 milions d'euros, és a dir, un 68% menys. I si afegim les no comarcalitzades, estem amb la mateixa proporció, 2020-2010, un 67% menys. Ho dic perquè el vicepresident va dir que amb aquests pressupostos es revertien les retallades que s'han produït al llarg d'aquesta dècada. Només amb aquests números jo ja li demostro que no és així. Si ho comparem amb el pressupost del 2017, és evident que hi ha un cert creixement. De totes maneres, nosaltres li donem poca credibilitat en aquests pressupostos després que el president de la Generalitat, el molt honorable Joaquim Torra, expliqués la setmana passada que donava la legislatura per acabada, va certificar al final de la mateixa, va reconèixer que les relacions entre dos socis de govern, Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, no passen pel millor moment, no hi posaré cap més adjectiu, no passen pel millor moment, cosa que qualsevol observador ja veia. Miri, grans línies d'actuació que nosaltres hi trobem a faltar, des del punt de vista d'aquesta feina inversora, que és una de les potes en les que té el seu departament. Hem anat a infraestructures.cat, ens hem mirat les diverses agències que depenen del seu departament. No li faré el llistat del Departament de Política d'Obres Públiques que vostè feia, però sí que hi ha alguns temes que reiteradament han sortit en el debat polític en aquest Parlament i que no trobem recollit en el pressupost ni una concreció excessiva en les paraules que vostè ha fet. Em referiré a 3 o 4 exemples que li demanaríem que en la següent rèplica ens pogués escatir alguns d'aquests temes. Què passa amb l'Eix de l'Ebre? Què passa amb els perllongaments de la línia 1, 2, 3 i 4 del metro? Que a vegades surten, a vegades no surten. Concreti'ns més el calendari del tram central de la línia 9 del metro. Li demanem també, més enllà dels estudis, una concreció més clara de la connexió de les línies de ferrocarrils de la Generalitat del Vallès i del Llobregat. Ja veu que estem parlant de temes que probablement
amb el concepte estem d'acord, però que no acabem de veure una concreció en els pressupostos. Què passa amb els nous carrils bus-vao d'entrada i sortida del que seria la conurbació metropolitana o la concreció dels parcs and ride a les estacions de ferrocarril, que són una peça essencial per fomentar el transport públic. No parla, i en el pressupost no ho hem sabut veure, si incorporaran bonificacions als peatges de la C32 Sud entre Sitges i el Vendrell, amb la línia del que han fet altres administracions o que s'han fet amb altres autopistes de peatge. No trobem una reflexió sobre colls d'ampolla que s'estan provocant dia sí, dia també a la C60, a l'alçada de la Roca del Vallès. Molts ciutadans i ciutadanes viuen a la costa i venen a treballar als Vallesos i es provoquen colls d'ampolla que no sabem com ho pensen solucionar. Parlem d'habitatge. El pressupost que ens presenta, 366 milions d'euros, és cert, representa un augment respecte al 2017, un 14%. Li reconeixem. Ara, si ho tornem a referenciar, com feia el vicepresident Aragonès, és una disminució del 42,5% respecte als recursos que s'hi destinaven al 2010. Creiem que el govern de la Generalitat no ha fet un esforç en aquest tema en els darrers anys. Ja li manifestem el pressupost que ens ha explicat i que ens presenta des del nostre punt de vista en matèria d'habitatge és clarament insuficient. No dona sortida a les necessitats per tenir un parc públic de lloguer. Amb aquesta dotació li pregunto quan tardarem a arribar a aquest 15% d'habitatge de lloguer assequible que tenen altres països de la Unió Europea. Ens pot explicar quants habitatges nous disposarem amb aquests pressupostos? I de quants habitatges es podran rehabilitar amb aquesta partida de 4 milions d'euros que ens ha anunciat. Perquè li recordo que la llei de canvi climàtic vigent i diverses mocions aprovades en aquest Parlament xifren la necessitat de rehabilitació d'habitatge des del punt de vista de l'accessibilitat i sobretot de l'eficiència energètica al voltant d'uns 50.000 habitatges anuals. I amb aquesta xifra de 4 milions, amb sort, conseller, podrem arribar a 500. Però jo li pregunto quins són els càlculs que vostès estan fent. Si em dóna temps, cosa que dubto, després hi tornaré. Pel que fa al transport públic de viatgers, li volem reconèixer, aquí sí, l'esforç a l'alça respecte al darrer pressupost del 2017. Ara, el debat de la mobilitat va més enllà de les qüestions en què vostès han centrat el debat, i sobretot alguns dels socis que els han acompanyat o que els acompanyaran en l'aprovació d'aquests pressupostos. El debat de la mobilitat no passa només per la modificació del preu dels títols. Passa per moltes més coses que creiem que aquests pressupostos obvien. El debat de la mobilitat ha de tenir present la realitat complexa del nostre territori i de les dinàmiques econòmiques que es produeixen a l'àrea metropolitana de Barcelona i la corona metropolitana, on hi viuen 4.800.000 persones, que representa més del 60% del producte interior brut de Catalunya i que suposa un terç de la capacitat exportadora de tot l'Estat i suposa que 2/3 de la innovació tecnològica, la capacitat d'innovació tecnològica, es produeixen en aquest territori. Què li estic dient? Li estic dient que probablement ha arribat el moment que totes les administracions, les de Catalunya, també les de l'Estat, comencem a plantejar-nos la formulació de la creació d'una agència de mobilitat una agència que tingui capacitat per aglutinar tots els recursos que tenim en matèria d'inversió en transport, de manera general, i en capacitat de decisió sobre les prioritats i les inversions i la gestió d'aquestes inversions. I crec que aquí vostès hi passen de puntetes. I finalment, conseller, en aquest primer torn, deixi'm parlar de les polítiques climàtiques. Jo tenia un professor d'estadística que em deia que els números, no li diré exactament les paraules perquè són una mica dures, però el que venia a dir és que els números
els acabem arreglant en funció del discurs que volem fer i que acaben dient el que volem que diguin. Vostè ens ha explicat que hi destinen no sé quants milions a polítiques climàtiques. Nosaltres creiem que no és exactament així, però fins i tot comprant-li la seva xifra no arriben ni al 2% del conjunt del pressupost de la Generalitat. Ni el 2%. Soc generós. Per tant, creiem que aquí falta, més enllà del discurs, falta polítiques concretes. Li volem demanar una explicació, perquè no ho hem trobat a les memòries del pressupost, en què pensen destinar aquests 38 milions de l'impost d'emissions al CO2, tant el fons climàtic com el fons de patrimoni natural. Més enllà, acabo, presidenta, més enllà de la Generalitat que ens ha explicat, home, alguns recursos podrien destinar a la mitigació dels efectes de canvi climàtic que ja hem vist que s'està produint en el Delta de l'Ebre. I també li vull demanar, i acabo aquí, presidenta, si pensen destinar recursos al Comitè d'Experts de Canvi Climàtic, que són els encarregats de formular els pressupostos de carboni i que tots els grups parlamentaris són conscients que en aquests moments hi havia dificultats perquè les eines metodològiques que necessiten de recursos. Ens agradaria que avui vostè aquí ens concretés que aquests recursos ja han sortit i que estan